Benvingudes i benvinguts a la cantada de Nadal de les orques i els dofins. Esperem que us agradi. Benvingudes i benvinguts, famílies dels nens i nenes de segon. Estem molt i molt contents i contentes de que veieu tot el que aquest trimestre hem preparat. Hem après un munt de cançons, hem après un munt de paraules en anglès, hem practicat des de català, des de música i també des de castellano. Ens ho hem passat molt i molt bé. Ara ens volem acomiadar. Volem ensenyar-nos tot el que ens hem esforçat. Esperem que us agradi i que si voleu i podeu, balleu i compartiu aquest moment amb nosaltres. Una forta abraçada!